Lo ha visto. No, sí. No, es que... Estem a l'any 2021 i el planeta Terra està a punt de desaparèixer, tal i com el coneguem fins ara. Els carrers estan buits i no hi ha cap presència humana a les ciutats. Ens ha invadit un virus anomenat Covid-19 i les dades sobre l'augment de contagis, malalts i baixes a tot arreu del món són espectaculars i aterradores. Els éssers humans estan confinats a les seves vivendes i no poden eixir al carrer ni fer una vida amb normalitat, com sempre vam fer. La gent major ompli els hospitals i morin per culpa d'aquest virus mortífer i contagiós. Els xiquets i les xiquetes han deixat d'anar a les escoles i aprenen des de les seves cases. No hi ha cap contacte físic entre les comunitats educatives més enllà que virtualment. Les empreses han tancat definitivament i l'economia mundial s'ha paralitzat. No hi ha cap vacuna coneguda que pare aquesta pandèmia i la llibertat dels éssers humans està qüestionada i ha desaparegut totalment. No se sap si hi haurà un retorn a la situació anterior ni què passarà. Tan sols hi queden uns pocs creients en la supervivència de l'espècie humana i el retorn a la normalitat en el món, els anomenats The Guardians of Music. Ells i elles són un grup reduït de mestres i alumnes que formen part de l'anomenada Música Escola, que estimen la natura i faran tot el possible per estar de nou junts, celebrant la seva trobada anual. Gràcies a que creuen en la música i en les arts, aquest grup de gent aconseguirà combatre el virus des de les seues cases i superant aquesta situació. El compte enrere ha començat. Ja està en marxa i no pot parar. Els guardians de la música necessiten la vostra ajuda perquè sols no podran. El temps que vos queda s'acaba i prompte bullirà la mar si no feu alguna cosa per impedir-ho.
Al llarg del temps, la humanitat ha anat carregant-se a poc el planeta, perquè no l'han estimat suficient ni han tingut cura d'ell. La Terra està molt malalta i els éssers humans sou els verdaders culpables perquè no heu volgut veure-ho ni posar-li solució. Els plàstics, els aerosols, el petroli, el fem. No vos fa veure el llum d'un futur millor i el desastre està al caure. La destrucció total no tindrà retorn si no es para pronto. Ha hagut d'invadir la Terra un virus anomenat Covid-19 per a que es replantegem les coses i s'analitzi la situació a la que hem arribat. Tot i el mal que ha fet aquest virus, almenys ha servit durant un temps per a donar-li aire als oceans i a la natura en general. El planeta Terra està a punt d'esclatar perquè tot està contaminat. Els guardians continuen treballant per a que això no passi i revertir la situació. Necessiten que els xiquets i xiquetes es poseu al capdavant i reconquisteu novament el món. Vosaltres sou el futur i l'existència dependrà de les vostres actuacions cada dia.
Podeu fer moltes coses per a curar i millorar el món. De segur que a partir d'ara sereu conscients del perill que viviu i actuareu amb més responsabilitat.
Musiescola estima la terra i per això ha reciclat, ha reutilitzat, ha fet un consum responsable, però ha de comprometre's a continuar A veure si fent-ho. cau, Recordeu que Musiescola sou tots i totes i, per tant, heu de salvaguardar el planeta en el que vivim, perquè sols tenim un i heu d'evitar que s'esgote. We are the Guardians.
Si hi ha algú de vosaltres que encara no ha començat a actuar front a aquest deteriorament, que comença a partir d'aquesta última cançó, Mirall de Pau. Un mirall que vol reflexar els estels, el cel, els núvols, els vents, per aconseguir un món en pau. Estimeu la terra i col·laboreu en tot el que estiga a les vostres mans. Finalment, en aquest darrer tema, Musiescola vol fer un sincer homenatge a tots i totes els músics que han patit mort al llarg del 2020 i 2021 per culpa del virus. Per a que allà on estiguen, sàpiguen que no s'obliden d'elles ni d'ells. Fins sempre. Música t'escolta.